Veurem en directe alguns dels millors xefs de la ciutat, com transformen aquests ingredients de mercat en plats exquisits. I entre aquests ingredients, uns que no són tan tangibles com són els valors, el consum responsable, la reducció del malbaratament alimentari i la importància de donar suport als productors locals. En tindrem tres, un cada dia. A continuació, el primer, que ja estic en disposició de presentar. Ell és en Jordi Artal. Un aplaudiment per ell, sisplau. Ell és el xef del restaurant Cinc Sentits, amb dues estrelles Michelin. Recordem que l'any passat Barcelona va acollir l'entrega d'aquesta gala, aquests reconeixements, emocionantíssim, no? Sí, tant. Quan passa a casa teva, quan cuiners de casa teva reben aquest reconeixement, penso que la ciutat es va abocar, no? També es va presentar a la gala al mercat, no? Al voltant del mercat de Sants. Bé, jo penso que tothom ho va viure d'una manera molt especial. Jo no parlaré molt perquè qui millor pot parlar és el Jordi, el seu equip i les seves mans. Només dir-vos que el Jordi i tota la gent que treballa amb ell doncs ofereixen una cuina catalana contemporània basada en els millors productes locals. Es respira passió per aquest ofici, per aquesta professió. No, recordem que és un ofici, una professió, que és artesania, no? Sí. Afortunadament encara tenim cuiners artesans, no? Que vas heretar de la teva àvia, de la família, no? Sí, sí. Que t'ho va inculcar. Ell diu, el meu objectiu és emocionar a través del plat, això ho aconseguiu molts cuiners i això és una cosa, crec que és el que més ens agrada, fer que el client se senti connectat amb la nostra terra, ho aconsegueix en el seu restaurant i altres llocs, ho anirem parlant, eh? Bé, doncs en Jordi Artal inaugura aquests moments amb Estrella Michelin, amb una recepta inspirada en la castanyada. Sí. Si ens dona temps, farem un extra, eh? Sí. És tan generós que ha portat una cosa més, fins i tot. Un ingredient o uns ingredients que celebren la temporada, el moment on estem, la castanyada està aquí molt a prop, i també està farcida de records personals, sí, que els pots anar desvetllant tu, i sobretot demostrarà doncs, aquesta habilitat que té ell per convertir doncs, els elements propers, senzills a primera vista, amb receptes exquisides i d'una bellesa i d'una elegància doncs, que és el que caracteritza l'alta cuina i els cinc sentits. Endavant. Pues moltes gràcies. Gràcies. Benvinguts. Gràcies. Doncs estem molt contents d'estar aquí avui amb vosaltres. Realment no fem molts d'aquests events, o sigui, quan escollim un, és perquè tinc molt, molt de carinyo amb el tema, que és avui el cas amb mercats. En cinc sentits fem una cuina molt de país, de territori. No? Volem promotre el millor que tenim aquí en Catalunya. Fem una cuina molt mediterrània, molt espanyola, molt d'aquí. No? No tenim fusió, no hi ha un toc japonès, ni alemany, ni francès en la nostra cuina. Estem basats en una cuina de la meva àvia, de ma mare, que està aquí també avui, de la meva família i de poble. Som de camp a casa meva i intentem transmetre això al client. Inclús quan el client arriba al restaurant, no és el típic que arribes allà i vas sentar en seguida i un senyor amb tratxa dones una carta, doncs trenquem quan podem totes les esquemes en aquest sentit. No? Volem fer tot a la nostra manera i diferent del típic. No? I en el menú que fem també, intentem fer igual en els plats. No? Que, per exemple, no acabem amb un postre de xocolata. Ja fa 10 anys potser que no fem al final un xocolata. Per què? Perquè és molt vist que tothom avui en dia, al final del menú, pues ara vénen textures de xocolata. Molt bé, pues, acabem amb un petit four de xocolata, això sí, per no tenir res de xocolata, però no que no sigui un postre. No? Igual amb els maridatges de vins, des de fa uns 10 anys també, o 10-12 anys, no tenim cap vi de fora del país. I per què? Perquè pensen, dos estrelles que no tenim ni xampany, ni en bordeus, no supertasquen d'aquests, és molt arriscat, no? I el tema és que si anem a la taula amb un plat inspirat amb la meva àvia, amb el millor peix d'aquí de costa, amb fruita de Baix Llobregat i carn de Girona, no puc anar a maridar amb un vi italià. No té cap sentit, no? I el que volem fer és ser molt autèntics a casa.
i tenim molt clar aquesta visió de la cuina que fem. I avui el que vam fer és compartir un plat que és la castanyada, i dèiem, això és un plat que vam començar fa 2 anys i cada any fem un petit canvi al plat perquè sigui sempre interessant i diferent. I aquí també m'agrada molt parlar, si puc, si tinc temps avui, em permets, de parlar d'inspiració i també del procés creatiu. Perquè a part del plat en si, molts clients em pregunten com penseu en aquests plats, d'on veniu, d'on venen aquestes idees. I m'agradaria, si tenen una pregunta o un dubte durant el discurs d'avui, aixequeu la mà i fem arribar un micro i podem parlar. A casa nostra estem molt inspirats en el que és temporada. Què passa ara al mercat avui en dia? Ja comencem, ja tenim l'estiu passat, ja anem cap a camí als nits més llargs, al fred, no? Al tardor i a l'hivern. Doncs aquí la castanyada, no? Ja d'aquí a poc tindrem els castanyers als cantonats de cada cadena aquí a Barcelona. I penso molt també amb la meva neboda, la Sofia, quan tenia 4 anys. Ara ja és una senyoreta de 16 anys, no? Però quan era petiteta, clar, anava vestida per tots anys de castanyera a cantar la cançó que tots coneixem de la castanyera. I doncs aquest plat també dediquem una miqueta també amb ella, també, no? Doncs és un plat, també, el que fem a casa nostra és, quan hi ha un plat, la idea és no repetim cap ingredient durant el menú. Si tinc un entrant de castanya, no hi haurà un postre de castanya. Vale? I a més, m'agrada molt fer nivells d'un mateix producte. O sigui, la castanya no és una crema i punt, sinó una crema, un fermentat, un fumat, un cruixent. La idea és anar apilant el mateix gust de castanya, però de manera diferent. No? Era d'una seqüència. Exacte, en un sol plat. No? Molt bé. A més, com que el menú que fem no és de 20 plats o 30, és un menú, diguem, de 10-12 plats, doncs cada plat ha de ser més interessant, no? Amb més contingut, no només un puré, una salsa i la castanya i punt. Que expliqui moltes coses. Exacte. I a més, si hi ha una paraula que me define com cuinar, el meu estil, és contrast. Vale? Jo sempre busco tenir el millor o el màxim número de punts opostos en un plat, no? Cruixent cremós, dolç salat, fred calent, perquè en un menú, si el plat és així de gran i el plat en si és així de gran petit, però a més, cada cullerada és diferent, doncs joder, fa el plat més interessant. És com un mar i muntanya portat a un altre nivell, eh? No, per si, per dir alguna cosa, sí. Una mica això. Exacte. Doncs vinga, anem per la plat de castanya. Aquí, el castanyada. És un plat amb castanyes i també amb moniato, el típic, el que trobeu en les castanyeres. Comencem, el base del plat és una crema de castanya. I això ho recomaneu que feu a cada casa entre ara i final d'any, perquè és molt senzill i és realment boníssim. A més, clar, quan vas a un 2 estrelles, penses, bueno, serà una cuina molt complicada i això en casa mai puc fer. Exacte. És cert. Aquest plat... Molt bé, gràcies. Gràcies, Jordi. Té molta feina, vale? Però el part més contundent d'aquest plat és la crema. I això sí que podeu fer en casa i és molt senzilla, és molt bona. Vale? A més, pots compartir, combinar aquesta crema amb el que tenim en casa, no? Que pot ser una poma saltejada, pot ser bacon o panteta saltejada també, o si voleu anar a comprar uns raviolis al mercat, per acompanyar també. La crema va amb tot. O si esperes una mica cap a desembre i per Cap d'Any o per Nadal, doncs aquesta crema amb tofu ratllat damunt també és glòria. Doncs estigueu atents i si no, que sapigueu que aquesta sessió s'està emetent també i quedarà al YouTube per sempre més. Per tant, no tenen excusa de no mirar-s'ho moltes vegades fins que aquesta crema surti. D'acord? Molt bé. Doncs com que avui no tenim tanta maquinària aquí, us explico com ho fem la crema aquesta. Vinga. La crema és que fa castanyes ja pelades, vale? Un pot d'aigua, just cobrir, mira, castanyes, just cobrir amb un pot amb aigua, una fulla de llorer i una miqueta de sal. Deixeu ja fent xup-xup o bullint, però a poc, fins que estiguin molt, molt, molt tendres les castanyes, que pot ser 20 minuts, mitja horeta, depèn de la castanya, no? Quan estan ja molt tendres, colem i guardem l'aigua. L'aigua aquesta és molt bona també. Fiquem nata, mig pot de nata. Si la castanya és fins aquí, doncs 2 dits de nata. Tornem a escalfar, uns 10-15 minuts més,
I agafem un túrmix, afegim l'aigua que vam guardar una miqueta i fem una crema. Molt, molt sedosa, molt, molt... com un abraç, no? Una abraçada a aquesta crema. Un punt de sal i ja està, tenim la crema ja acabada. I pots fer o més o menys dens amb l'aigua de cocció. Si vols més líquida, més aigua, vols més contundent, amb menys aigua. Menys aigua, menys líquida. Vale? Doncs d'una banda tenim ja la crema aquesta de castanya. Segon pas, volem fer una crema de castanya fermentada. Vale? Quan pensem en el plat, el que jo faig primer és pensar en boca. Com serà en boca aquest plat? Què vull menjar? I quan tinc el plat ja acabat en boca, el pas següent és el visual. Que avui en dia tothom menja amb els ulls abans que amb la boca. I en aquest sentit tinc aquí el Carlos, que és el segon de cuina, que és un artista, aquest senyor, realment, és increïble. Jo no puc fer ni un cercle així amb la mà i ell fa uns dibuixos increïbles. Doncs junts fem els plats de cinc sentits. Doncs el que vam fer aquí és un mig cercle de castanya fermentada. Vale? Recordo d'abans, quan vam comentar, que volem la castanya en diverses maneres, no només la crema de castanya. El que fem és que agafem castanyes senceres amb la pell, amb la càscara, fiquem en una bolsa al buit i deixem en un armari calent durant 2, 3, 4 setmanes. I vagin fermentant ja tot soles. Vale? I al final, quan obres la castanya, té un color quasi negre, un moron molt fosc. Si la crua és un beige blanc, doncs quan surtin de l'armari estan quasi negres, en canvi, les castanyes. I això perquè els sucres de la castanya van convertint, van evolucionant i van fermentant. Vale? Doncs amb aquestes castanyes fem un procés molt semblant a la crema. Amb aigua bullint, fem un puré i tenim la crema de castanya. I quan... això me'l moldes? Moldes. Moldes, sí. Ah, vale. Pues sácalo y para que nos vemos. Tenim un motlle de silicona en format d'anell, no? El que fem és omplim la motlle amb el puré aquest, de la castanya fermentada, i deixem congelar. No? Està allà, bueno, 24-12 hores congelant. I aquesta fermentació què li aporta, a part d'aquest color que s'enfosqueix? Sí. Un sabor més intens, més dolçor, què li aporta? El tema de fermentar, que avui en dia s'ha fet tornat a moda, a fermentar. Sí. Bueno, ja està bé. Sí, aquesta, no? Moda ens agrada. Una agafar, sí. Aquesta moda ens agrada. El que ens dona és una versió diferent de la castanya. Que no t'esperes, potser, perquè no estàs acostumat a menjar-la. Pot ser més intens, més dolç, que una castanya normal. I un altre gust de castanya. Tu reconeixes que estàs menjant castanya, per això. Exacte. I també el ferment és important a casa nostra perquè és una manera de ser també més sostenibles. Perquè clar, en un restaurant d'alt gamma hi ha molta merma, no? Perquè busquem el millor de la millor i què fem amb molt de més? Clar. No pot tirar la basura. Això és reaprofitament. Exacte. En aquest cas, el que fem, en aquest cas no és per tema sostenible, però en general fermentar ens ajuda molt en aquest sentit. A no llançar tant. Exacte. A més, torno a dir, és una manera de ficar sabors i gustos. Clar, un damunt de l'altre. Del mateix ingredient. Exacte. Perquè si no, si fas una crema de castanya amb una cosa més, bo serà. Sí, però és més clar. Però és més clar, no? Exacte. No és el que s'espera d'un estil excel·lent. Exacte, no? Sí, sí. Doncs mira, omplim els motlles amb el puré aquesta de castanya fermentada i deixem congelant tota la nit. I el dia següent traiem per la meitat i guardem per ficar el plat després. Vale? Següent plat, següent pas, és la mimètica. Tens el molde de mimètica? Sí. Vale. Doncs aquí el que fem és, un altre cop, un puré de castanya. Vale? Això és un motlle en form de castanya. Ho veieu? Vale? El que fas és omples aquí dins els forats amb el que vulguis, crema, nata, puré, el que sigui, congeles i quan treus de motlle tens mitja castanya. Vale? Doncs el que fem aquí és, com que volem tenir el sabor, el gust de la castanya crustida, dels castanyers, agafem castanyes senceres, fiquem al forn de llenya, a casa als 5 sentits, i deixem allà brustint una estona, 10, 15, 20 minuts. Traiem, obrim i fem un puré també amb una mica d'aigua bullint. I també una fulla de llorer. M'agrada molt la combinació de llorer i castanya. Omplim, tens el puré aquí? Tens el puré aquí? Allà. Ah, vale. Pues el que fem és omplim els forats amb aquest puré, deixem congelar
ja tenim el tercer component del plat. Ja veus que estem allà a poc, anem construint el plat de castanyes. Si teniu preguntes quan anem fent, sisplau, aixequeu. Senyor. Sí, un momentet, sisplau. Mira, passem el micro, baixo jo mateixa, eh? Ja està, ja està. Endavant, apropa-te'l, sisplau. Gràcies. Hola. No se't sent. Mira a veure... Ara, Marc, torna, sisplau. Hola. Ara sí. Sí. M'han sorgit dues preguntes. Quan parlàveu del puré de les castanyes fermentades, sí, heu dit castanyes senceres en una bossa al buit, llavors, després, al cap de les setmanes, la pell no s'ha de treure abans de fer el puré? Sí, sí, clar. El que fem és deixem en el mar calent, vale, que sí, vagin fermentant, quan traiem, obrim la bossa i traiem la closca de la castanya. Vale. Només volem aquesta fruita dins. Vale. I de la primera crema, que hem d'agafar les castanyes crues, sí, un truco, perquè pelar-les en cru ja, és una tortura. És un cunyàs, no? Dos trucs. No? Un cunyàs és més exacte. Dos trucs. Un, es pot trobar de quan en quan castanya congelada ja pelada. Això per casa és molt més fàcil. L'altre és agafar un ganivet i fer un X en la castanya, deixar al forn 10-5 minuts. Només suficient perquè faci crac, perquè comenci a obrir. A partir d'aquí, deixa de refredar i pots pelar la gamba, la castanya. Però sí, realment això és la part més complicada d'aquest plat, és la feina de pelar la castanya. Com veieu, hi ha autèntics professionals, sí, no? A l'aula de mercat, a prova, que s'apunten, pregunten i estan ben atents a les explicacions. Vale, ja està cuinant, no? Ja la castanya aquella? Vale. Sac una, ho evitamos. Vale, també el que fem també amb la castanya, quan ja traiem del motlle en forma de castanya, com que volem que tingui un aspecte més guapo i més interessant, el que fem és pintem amb un spray de cacau. Vale? Un spray de cacau. De spray de cacau. Això ho vas comprar també amb color, de color marró castanyat. Clar, clar. I ho pintem. Vale? És un spray que, bueno, pots comprar en qualsevol lloc. Aquest és alimentari, òbviament, amb color de castanya. També, depèn de la casa, pots tenir una màquina per pintar, però això és molt més pràctic. Molt més pràctic, molt més fàcil, no? Però mentre estem esperant per la castanya... Però aquest espai, el cacau li aporta només color o també una mica de sabor? No, és bàsicament color. Bàsicament color d'acord. Ja. Com que estic molt preocupat amb el tema del dolçor en aquest plat, perquè la crema de castanya amb la nata ja té un punt, diguem, dolçenc, no volem cargar el plat amb més i més sucre. Doncs aquí la idea és només un toc de color, perquè se li més una castanya. Va, ja tenim. Vale, component següent. Yema. Com vaig comentar abans, soc molt fan de buscar els punts opostos d'un plat, no? Tenim ja una castanya, que és un fruit sec, que té quasi, gairebé no té nada de greix. És com una ametlla o una avellana. Doncs com que no té greix, la idea és com podem aportar-li, no? Greix en aquest plat. I vam fer proves i el que realment va molt bé amb la castanya trobem que és a l'ou. Ah. Doncs el que fem aquí és que agafem llema d'ou, el que fem és que agafem ous de coral, separem la clara i la rovell, fiquem els rovells en una bolsa també al buit i cuinem durant una hora més o menys per quallar i pasteuritzar la llema. I al final que és com un gel de rovell d'ou. I farem un punt d'aquest, bueno, separem els ous, fiquem en un bol, del bol una mica de sal i ho removem perquè estem aquí la membrana, tinc allà el líquid de la clara, del rovell, fiquem a la bossa de buit i al runner durant, bueno, com he dit, 45 minuts, 50 minuts, perquè vagi el tema de cocció, perquè clar, no és molt bo menjar el rovell cru, per evitar qualsevol problemes. Exacte. I a més agafa més textura, més consistència, quan està cuita. Meto de sal. L'altre dia m'han preguntat quin és el teu ingredient favorit. I vaig dir sal, perquè realment no pots cuinar sense sal. Això és una pregunta interessant i la resposta és més encara. A més també, sí, fins amb un postres. Tinc la pastelera que quan em dona un gelat a provar,
un gelat, li dic falta sal. Falta sal. Perquè... Això és molt interessant també, en els darrers temps, els cuiners doncs, que teniu aquests reconeixements d'alta gastronomia, esteu fent unes transicions del dolç, del salat al dolç, molt diferents, no? Abans els dolços, ho comentàvem amb les anteriors ponents, eren molt contundents, no? Yeah. El dolç era molt dolç i ara, sobretot en els restaurants com el teu, no? No es nota tant, no? Que arribem a l'hora final, diguéssim, del menjar, de l'àpat. Pensa també que quan fas un menú degustació i estàs ja sentat a taula 3 hores menjant, clar, estàs com saturant el cos. I jo crec que acabar amb un postre super golós i molt dolç és per matar, no pots més. La idea és ja suavitzar el tema del sucre quan podem. Amb l'ús de... Bueno, vegetals o fruits diferents, no? Que no eren tan habituals. O inclús també hi ha sucres que no són tan dolços com el sucre que tenim en casa, la blanca. Vale? Doncs tenim aquí un punt del rovell d'ou, aquí al mig. Ja? A poc estem ja muntant el plat. Vale? El pas següent són aquestes fulles aquí, que veieu, de 3 colors, no? Una fulla de color vermella, verda i marró fosc. La idea aquí és buscar les fulles de tardor, no? Com que fa molla en forma del típic plàtaner de Barcelona, que està cada carrer, té milers de plàtaners, i fem una massa de tuil, com una galeta. No? I també, com que la idea era evitar sucre un altre cop, en aquesta massa, que és una massa molt típica, però no fiquem sucre, fiquem glucosa, que és un tipus de sucre que no és tan dolç, no és tan dolç. Com el sucre. I aquí tenim el verd, és de sabor de llorer. Ah, molt bé. Recordem que la crema també té llorer, de castanya. I el que fem és estenem la massa a dins del motlle, vale? I fiquem al forn. Vale? Molt bé. Fiquem al forn uns 10 minuts, 5-10 minuts, fins que quedi cruixent. Aquí també el que busquem en aquest cas és no només el gust de llorer, sinó també el cruixent. La textura, no? El cruixent. Però recordeu que tenim aquí una crema i un puré, i al final, altra crema. I per contrastar aquesta cremositat, és algo cruixent. Un crec, no? Exacte, una mica. Un crec. Doncs això, tenim al mig és pebre vermell, el pimenton, que aquí la idea era, a més del color, el fumat. No? Per recordar la castanya aquesta... rostida, sí, de forn de llenya, doncs aquí el gust del pebre vermell. I no sé si m'esteu seguint, però imagineu menjar ja aquest conjunt de sabors en boca. No? El que fem quan estem fent un plat nou, que vam parlar abans del procés creatiu, clar, no podem fer 20.000 proves de cada idea que tenim, no tenim temps a fer-ho. No? El que has de fer és bàsicament intentar imaginar i tastar el plat en el teu cap abans de poder fer-ho. I si penses llorer, castanya, pebre vermell, castanya, i el cacau també amb castanya, bé. Amb el tema del cacau busquem aquí l'amargor. Com vaig comentar abans, la castanya ja amb nata ja és per si un pelín dolçenc, doncs l'amargor de la castanya ens evita aquesta sensació. I quan s'han fornejat, surten així en aquestes colors. No sé si veieu ja, Lena. Sí, mira, estàs enfocant, sí? A veure, ho veieu bé? Aquí? Les fulles, el resultat cacau, final... Cacau, llorer i pebre vermell. Bueno, entenem que aquests motllos us els fan expressament per vosaltres, no? Sí. Penseu què voleu i... Tenim el sort aquí en Barcelona, que hi ha una empresa, hi ha uns bàries ja, que anem allà amb un dibuix, o sentar a parlar amb ells, de el que busquem, què volem fer, i ens fan aquests... I us ho fan. Sí, fan a mida, vam decidir aquesta mida, perquè el plat és així de gran, no pot ser molt gran, clar, ni molt petitet, etc. Val? Vale, ja tenim les fulles. Després tenim aquí el moniato. Vale? L'altra estrella de plat és el moniato, per anar conjunt amb la castanya. Molt bé. Sí? Vale, el moniato. Tenim una mandolina. Sí. Vale? El que fem és pelem el moniato, fiquem a dins de la màquina aquesta. Ui, vigila. I va donant voltes amb aquesta màquina. I el que ens fa és una espiral així de moniato. Ben prim, right? Ben prim. Exacte. I el que fem amb aquest moniato, quan tenim així, que està cru encara,
lo pintem amb una mantega de lloré. L'altre cop, el lloré. Però ara lloré no cru, sinó torada. I el que fem és una mantega, el que es diu mantega avellana. Sí, o noisette. Exacte. Uh-huh. I aquest nom no és perquè té avellana. El nom ve del color de la mantega. El que passa, deixes la mantega al pot, en un cazo, deixes ja amb foc lent 10, 15, 20 minuts i vas separant l'aigua de la mantega i els sòlids. Els sòlids cauen a baix, que són sòlids de proteïna de la llet, uh-huh, i van agafant un gust torrat. Queda com torrada, exacte. Exacte. Això és la mantega noisette. Exacte. Doncs jo sóc molt fan d'aquesta mantega i el que fem després és infusionem la mantega aquesta amb fulles de llorer. Lo colem i al final tens la mantega noisette de lloré. Em sorprèn molt aquest fil conductor del lloré. Sí, està aquí en diversos parts. Sí, sí, sempre present. A més, és un gust que és molt sovint amb qualsevol olla. Bueno, és de molt, molt nostre, no? De la nostra cuina, exacte, és veritat. De tots però no els fem guisats. Molt, eh? Sí, sí. Sí, sí. Doncs aquí una sí. Fulla de lloré sempre aquí present. Sí. Eh? Doncs aquí hem ficat mantega i no oli. Per què? Perquè som el país de l'oli, per què fem servir mantega? Perquè quan fem la mantega avellana noisette aquest, aquest gust de torrat també m'ajuda amb el tema del torrat de la castanya. No? Perquè si fem amb oli, un oli de lloré, que també està molt bo, perdem aquesta sensació, aquest gust de torrat. El que estem buscant, eh? Estem buscant emocions, eh? Ho veig claríssim. Tu ja ho has apuntat, però està claríssim que anem a buscar emocions. Doncs el que fem aquí és estirem això, l'espiral aquest, vale? Pintem amb la mantega aquesta de lloré, tanquem el cercle, emboliquem i anem tallant discos. Agafem un fil, vale? Fem un fil i tanquem cada disco amb fil perquè mantingui la forma i fiquem aquí a cuinar. Vale? Fiquem aquest paper perquè no es cremi i pintem un altre cop amb més mantega de lloré. Vale? I la idea és que vagi agafant color i vagi cuinant. No, perquè quedi tou. En aquest cas, el que jo busquem, el que busquem aquí és una textura, diguem, al dente. Que no volem que sigui com un puré ni molt xafat, l'amoniato. No té tingui cap tipus de cocció, és cru, no? Només, i només li donem exacte aquest punt. Fiquem aquí i després ja, normalment, deixem al forn uns 20 minuts, 15 minuts, perquè agafi una mica de cocció fins al centre. Vale? Una mica de flor de sal damunt i ja tenim el rulo de moniato. I també recordem el tema de sostenible. Clar, quan fas aquest rulo, tens molta merma de moniato. Què fem amb tota aquesta merma? El que fem és un puré de moniato. Vale? Ara, aquest també el que fem és, quan tenim els retalls de tallar amb la mandolina, fiquem al forn, a rostir. Vale? En forn de llenya, un altre cop, aquest gust de fumat, de torrat, el que estem buscant. I fem un puré. Un puré com feu en casa, una mica de nata, una mica d'oli, sal, pebre i el moniato. El forn com el congelador són grans aliats de la cuina domèstica. Sí. El forn, els que no cuinem molt o no sabem cuinar, però tu poses una carbassa al forn i es fa sol. Es fa sol. Tu poses un peix al forn i es fa sol. Això ho hem d'anar dient, perquè de vegades ens allunyem una mica de la cuina perquè ens sembla que no ho sabrem fer bé, però en veritat, no? No, a part jo sóc molt fan de coccions llargues. A mi m'agrada fer servir molt el forn, el xup-xup, sóc molt fan del xup-xup. Per dues raons. Primer, la cocció llarga pot convertir una cosa molt dura en una cosa molt, molt suculent, no? Sí. En boca. I a part, el foc i els fogons i el forn treuen aigua. L'aigua va evaporant. I clar, l'aigua no té cap gust. L'aigua és una cosa que no té cap gust. Si fas una moniato bullida i el xafes i menges, té un gust, però al forn, rostida, xafada, amb un mica d'oli, és una altra cosa. És una altra cosa, estic d'acord. Molt bé, ja està. No muntes? Ja està, no posis. Ara traiem el fil, important no oblidar. Perquè si no ens el menjaríem, molta fibra, no? Segurament. Molta fibra al plat, si no. I
ja bàsicament tenim el plat acabat. Això arriba així tal qual a la taula davant del client i servim a part la crema de castanya que vam fer al principi, que servim ben calent, ben calenta, per acompanyar el plat, això davant del client. Ah, una cosa més, perdó, m'he oblidat una cosa. Fem un oli de sobrassada, vale? Oli de sobrassada. Oli de sobrassada. La idea aquí també, recordem, la castanya no té greix, té molt poc greix. I a més del rovell d'ou, aquest toc animal, perquè fins ara és un plat realment... vegetal. Italià, vegetal. Sí. I no fiquis nata ni mantega al plat, pot ser vegà, inclòs. Exacte. Però ara, quan acabem el plat a la taula amb la crema de castanya, fiquem unes gotes d'oli de sobrassada. Com ho fem? Que fem sobrassada del bo, vale? Mica d'oli amb un vaso americano, saps? Triturem i tenim un puré de sobrassada, vale? Això fiquem a cuinar a foc molt, molt lent i va separant tot el greix de l'oli amb gust ara de sobrassada. Això deixes colar tota una nit amb una estamenya i el dia següent tens el sobrassada damunt i a baix tens l'oli. Vale? Això fiquem en una ampolla petita amb pipeta, servim la crema i al final, pum, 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 4 gotetes. 4 o 5 gotes de l'oli. Ponem el cesto ja? No vull servir esto. Ah, està aquí. Pues mira, mira, tenim aquí. Farem l'emplatat com si estiguéssim al restaurant, eh? Sí, vinga. Del tot. La crema calenta, hem dit, sí. Jordi. La crema calenta i les 4 o 5 gotes de l'oli de sobrassada. Bueno, entenem el per què les estrelles Michelin, no? Un aplaudiment, sisplau. Jordi Artal, 5 sentits. Aquesta castanyada no la farem nosaltres si no venim al teu restaurant, eh? Això està clar, perquè voleu, estem aquí. Ben singular i ben diferent. I, bueno, aquest plat, fem una versió d'aquest plat cada any, de ara, mitjans finals d'octubre fins mitjans finals de desembre, i després ja se'n va. Segur que tots ens portaria a algun lloc, algun record, eh? Encara que no ens hagin menjat mai aquest plat concret, segur que ens hi porta. Escolta'm, tenim una mica de temps? Fem una altra... Ens fa una altra elaboració, què us sembla? Sí? Ja que el tenim aquí en directe. Doncs l'altre és un postres de figa. No? A casa meva som de camp, no? Al poble de ma mare i ma àvia. Bueno, va ser... D'on són? Ma mare, el Toro d'Espanyol. Ah, això, home. El Tocant Asco, allà davant de l'Ebre. Però l'Espanyol és la Terra Alta o és Ribera d'Ebre? Quina comarca és això? Ribera d'Ebre. Fora d'Espanyol, Ribera d'Ebre. Exacte. Doncs mira, ma mare, ma àvia, besàvia, besbesàvia, etcètera, etcètera, són del mateix poble. Inclús la meva tieta encara viu al poble. Ah, sí? I la casa que tenim és el número 1, que ara és major. Perquè tinc una idea de quan temps... Ara et vindran tot de gent a veure la casa dels orígens del Jordi Artal. Perquè tinc una idea de quant de temps portem allà al poble, no? És un poble de camps, de fruites... Rural, de... sí, sí. Exacte. I tenim un tros allà just fora del poble, que està allà, per entrar en aquest tros hi ha una figuera immensa allà. I cada any, no sé, treu, en 2 setmanes, 3 setmanes, cauen quilos i quilos i quilos. O sigui que les figues són pròpies de casa, les que feu servir? No, en aquest cas no, perquè és molt complicat. D'acord. Però la inspiració ve de... Ve d'allà, de veure aquell arbre ple de fruit. Exacte. I a més, jo m'encanta molt el gust i l'aroma de la fulla de la figuera. Ja, la figuera. Vale? Si la figa ja per si és molt bo, molt bona, la fulla em torna boig. Doncs per repetir una miqueta l'estil de la casa, busquem com podem ficar el gust de la figa en moltes maneres, no? El pa té figa fresca, té figa al forn, té una compota de figa, té un cruixent de la fulla de la figuera, té una figa també en pectinassa. Això què és? És una enzima. Tenim una figa aquí? Tenim un higo aquí, Carlos? Sí. Sí? Tenim un higo. Bueno, igual. Tots sabem com és una figa, no? El que fem és una enzima. La pectina és una part de totes les plantes del món
i formen bàsicament les parets de les cèl·lules. Vale? I aquesta enzima, que es diu pectinasa, el que es fa és trenca aquestes, diguem, parts rígides de la planta, de la fruita, i fa més tova. I el procés és una miqueta com convertir un raïm en una pansa. Vale? Pansificat, per dir alguna cosa. Sí, sí, ho entenem. Però clar, si vols convertir un raïm a una pansa, pots esperar un bon temps. Llarg, sí. I el que fem amb aquesta enzima és accelerar aquest procés. No? El que fem és que agafem un vi negre, barregem el vi negre amb la pectinasa i injectem la fruita, la figa, amb aquesta barreja, aquest líquid. I deixem tota la nit i el dia següent la figa, que abans era molt així, molt tiesa... Amb una nit ho aconseguiu? Amb una nit, ja el dia següent ja és tova i més melosa i més com compotada. No? Clar, sí, compotada. Sí, sí. Però sense cuinar, no em fica res de cocció. Tot sol ja fa aquest efecte. Com que anem curts de temps, el que fem realment és muntar el plat, però aniré seguint explicant com ho fem. Vale? Aquest espiral aquí baix, fem un procés similar al que vam fer abans amb la castanya. Fem una compota de figues, que és figa, sucre, vi negre, un punt de sal, sempre molt important, i tenim un motlle de silicona en forma d'espiral. Vale? Omplim el motlle, congelem, i després ja traiem del motlle. Del motlle i ens queda així. Aquests discos aquí, que fem és, clar, quan pensem en la figa, la idea, què pot acompanyar una figa? No? Doncs vam pensar en un fruit sec i aquí fiquem amb nous. Vale? Aquest disc aquí, el que tenim, deixa'm-ne uno. Vale? Això té una pareja d'un praliné de nous, que és bàsicament una pasta de nous, barrejat amb xocolata blanca, i amb galleta trencada. Vale? Fem una massa d'aquests ingredients, també amb sal. Aquí sí que ja tenim la sal pujada. Això, si menges tot sol, està pujada de sal. Perquè volem aquest contacte, perquè la figa és una fruita molt, molt dolça, i per contestar... Fem el contrast. El contrast de sal. A més, els fruits secs van molt bé amb sal. Pensa en una mella afegida, fiquin la sal d'un munt després, no? Quants tipus cacauets. Exacte. Amb mel, no? Exacte. I sal. Sí, sí. Doncs aquesta la conjunt aquí. I estirem això amb una... Amb un corró i fem una placa així de gran i anem congelant i tallem discos de galeta amb nous i sal. Xocolata blanca, sal. Va, un moment, avançant molt ràpid. Tens esto. I quan muntem el plat, deixem el plat uns 5-10 minuts perquè vagi tot descongelant. Perquè s'atemperi, eh? Exacte. D'acord. No vol menjar a l'espiral congelat, ni això tampoc. No es podria, no seria agradable. Pot menjar, però molt més agradable, clar, que sigui cremós. La sensibilitat, a més, no? Exacte. De la boca. Però això quan mengis fa crunch, que m'encanta molt el tema de textura. Damunt del disc tenim unes esferes que fem també amb una crema de nous. Vale? Molt bé. Aquí tenim nata, nous, amb puré de nous també, tenim aquí també més xocolata blanca, vale? Que fem més creix, com que no té molt de gust la blanca, és pel greix i per la textura sedosa. Clar, en perquè ens en lligui, boca. No? També. Exacte. Fem aquí igual, un altre cop, amb un motlle, tenim un motlle d'esferes, fiquem la crema, el mus de nous a dins del motlle, congelem i el dia següent traiem del motlle. Vale? I en el plat tenim, aquesta és la figa, la pansificada, que vam fer aquest tractament aquí amb la pectinasa, vale? Com veieu, no sé si en càmera podeu veure això aquí. Ja no es veu el color com una figa fresca, que és així, és més petita, és acompotada. Això és la fresca aquí i la pansificada aquí. Vale? Doncs aquí el que fem és fiquem quatre tipus de figa. Vale? La fresca, que realment no fem res. Una figa tallada i ja està. Tenim la compota a baix. Que també porta una miqueta també de vainilla. D'acord. Vale? Tenim la pansificada i al mig de plat tenim un quart de figa que està rostida al forn. Vale? Però primer pintem la figa aquesta amb un mel de viscus. Vale? Aquí va ser una idea de por colors. Estava mirant l'armari que podem ficar a dins del mel, la mel, i vam mirar el viscus i vaig pensar, hosti, mira, viscus... Que hi casava bé, eh? Per què no? I vam provar i justament... I queda bé. Queda molt, molt bé. I per final, aquí hem ficat una fulla que fem
amb la fulla de figuera. ¿Vale? El que fem és que agafem les fulles de figuera, li deixem secar tota la nit al forn, amb el forn molt, molt baix, queden molt arrugades i molt seques, i fem un pols d'aquesta fulla de figa. Fem altre cop un tuil, un coixent, una galeta típica molt normal i corrent, i damunt, abans de ficar al forn, cobrim cada cruixent, la massa, amb la pols de figa de fulla de figuera. Si té forma de fulla i és fulla de figuera. Sí, exacte. Vale? I el que tinc aquí dins d'aquest bol és nitrogen líquid. Vale? No manipular, no. Si no en saps. Sí, bueno, sembla que és aigua bullint, no? I penses, uau, que però no, interessant. No. Però no, realment això està a menys 212 o 210 graus. És molt fred. Si fiques aquí la mà aquí dins i la deixes allà dins, ho congelaràs. Correcte. Vale? És molt, molt, molt fred. Molt bé, has fet tu. Tinc un poc de gusto. El que tenim aquí dins del sifón, perdó, és una crema també feta de fulla de figuera. No? La idea és com que aquí en el plat, en la postre, no tenim ni un gelat ni un sorbet, però jo volia el component fresc, no? Un altre cop, la idea aquí també, com sempre, és sorprendre quan podem. Serà molt fàcil fer un sorbet a un gelat de fulla de figuera, però el fet de fer això davant del client, perquè això ho fem en sala, simplement el que fem és anem a la sala amb una tauleta, no? Amb el plat ja mig acabat, i fem això davant del client. Per fer una mica de show, per interactuar amb el client, per explicar el procés amb el client i tenir més temps davant del client per compartir el per què, com ho fem i què és. Vale? Que important aquest diàleg, amb la sala i sí. La cuina sempre, per donar valor també al cambrer, que de vegades no se li dona el valor jo crec que és un art que estem perdent. Sí. No? Això de l'art de sala. Bueno, com heu vist, el Carlos ha ficat un poc d'espuma a dins d'aquest nitrogen. El que això fa és congelar instantàniament la crema. Vale? Ja està dura. Hi ha un plato aquí? No. Pon este aquí i lo rompem-lo un poc. Vale? Ja està dura. Vale? Es converteix en una pedra, bàsicament. Sí, és espectacular tot, eh? Entenc que... I quan això ja tenim el congelat davant del client, l'últim pas és agafar una cullerada i ficar aquí damunt del plat. I això en boca és cruixent, però es desfà en seguida. Instantàniament. Instantàniament, sí. Exacte. I dona aquest frescor d'un sí. Gelat, però sense sec. Però dura molt, res, eh? Sí, se'n va. I per acabar, aquí, la fulla de figuera i ja tenim els postres. Doncs un aplaudiment per aquestes postres que ens han regalat el Jordi Alcal i el seu equip del Cinc Sentit, que s'ha desplaçat una part. Hi ha molta altra gent vinculada, com podeu imaginar, però ha estat fantàstic. Sí, molt bé. També una cosa que m'he oblidat, sí. Perdó, que també jo penso que un cuiner com jo, tot sol no fem res. Que a casa meva és una feina d'equip, i a més del Carlos avui he vingut amb Chohi i amb Matías, que formen part del meu equip en Cinc Sentits, i volia també... Un aplaudiment per a ells, també. I ma mare. I Mariana. Ah, és aquí també. Mariana, hola, quedam. Em consta, ho ha dit ara, que sembla que ho hagi dit a la fi, però és veritat que en el seu discurs sempre té un espai per al seu equip, sempre reivindica la importància, no?, d'aquesta cooperació, d'aquesta sí, col·laboració total. I d'aquest sumar, perquè en el fons, no?, si no, què seríem? Escolteu, em despedeixo primer d'aquella gent que ens ha vist doncs, des del YouTube de Mercats de Barcelona. Podeu recuperar aquesta sessió quan vulgueu, perquè la tindreu sempre allà. Gràcies per acompanyar-nos de manera virtual. Un aplaudiment, sisplau, per la gent que ens està escoltant des de casa.